Cinquè partit que perd l'Hospitalet aquesta temporada. L'últim va ser l'11 de novembre, a la jornada 15. Però no han de restar mèrits ni molt menys al Sant Feliuenc. Aquest és el primer. Romo filtra una pilota cap a Collado i bat el porter Aliaga. Primer gol del vespre a Sant Feliu. El segon és una fotocòpia. Torna a funcionar la connexió Romo-Collado i el segon que puja al marcador. Minut 78 de partit. És el setè gol de Jonathan Collado aquest curs i ja podeu comprovar l'eufòria que es vivia a les grasses. I abans del gol de l'Hospi va continuar el festival del Sant Feliuenc. Gibert, minut 86, fa el tercer pels d'Andrés González. Amb aquesta victòria el Sant Feliuenc arriba als 40 punts en el que va ser una tarda històrica pels seguidors i equip local. Al minut 93, Salines, sempre amb la canya a punt per pescar, feia l'únic gol de l'Hospi. Amb la victòria contra els Sants, el Vilafranca guanya tranquil·litat i arriba als 300 gols en partits oficials des de l'arribada d'Ivan Moreno a la banqueta local a l'estiu de 2014. És una dada de Lluís Muntaner. I aquí veiem el primer. Hem vist com Adrián Balboa fa el primer dels seus dos gols després d'una acció desafortunada del porter Yamandú. El segon arriba al minut 29, Cribillers dels Sants no està excessivament encertat. Adrián Balboa li pispa la pilota, fa un jo me lo guiso, jo me lo como, té davant Navarro, xuta creuat i envia la pilota al fons de la xarxa. No havíem arribat ni tan sols a la mitja hora de joc. El tercer es llança una falta, Fabregat fa caure un davanter local, l'àrbitre Joan Massip, de Lleida, li mostra la targeta al defensa, assenyala penal, un penal que transforma Víctor Oribe al minut 35 de la segona part. I els Canyars, victòria de l'equip de Miqui Carrillo. Setena victòria de la temporada aconseguida al darrer quart d'hora de partit. Aquest és el primer gol que aconsegueix Sergi Pérez. Els dos darrers partits que ha guanyat el Castelldefels els ha fet per 2-0 i els dos darrers partits que ha perdut el Castelldefels els ha perdut per 2-0. Aquest és el segon gol, un golarro. L'autor Jordi Cano, minut 91 de partit i setè gol del futbolista aquesta temporada. A la Vila de Gràcia, desfeta de l'equip de David Vilajoana a mans del conjunt de José Solivelles. El primer del matí arriba al minut 25 de la primera part. Aquesta centrada a la frontal de l'àrea petita on Guillem Pujol estableix el primer gol pels vallesans. Després d'aquest partit, l'Europa ha aconseguit un parcial de 1 punt de 9 possibles i el que també és preocupant és que en aquests 3 partits no ha marcat cap gol. Aquí veiem el segon del Granollers. Minut 58, és a dir, 13 de la segona, molt bona la picadeta d'Oriol Molins, 0-2. I el tercer, Xavi Civil, per la zona de mitjos, hi ha un rebot que afavoreix a Pau d'Arbre, envia la banda dreta, la controla Albert, la pica i Xavi Civil, que havia començat la jugada, cop de cap dins l'àrea petita i estableix el tercer gol de la matinal i el seu cinquè gol al llarg d'aquest curs. El Narcís Sala, maneta del Sant Andreu a l'escó, aquest és el primer, Josu Rodríguez. El Sant Andreu ha guanyat els seus últims 6 partits on només s'ha encaixat 2 gols. Aquest és el segon, el signa Cucu, 8 de la segona, i el tercer, de nou Josu Rodríguez. I el quart, de nou Josu Rodríguez, minut 63, para Josu que no em dona temps a narrar. Aquest és el cinquè que signa Carroza, hat-trick de Josu que arriba aquest curs als 8 gols. Ens quedem a Barcelona i anem de Sant Andreu al Guinardó, on el Llagostera va voler concretar el partit a les primeres de canvi. Aquesta falta de Pol Gómez suposa el 0-1, minut 14. Recordeu que el Martinenc venia d'aconseguir una extraordinària victòria la setmana passada al camp del Terrassa, per 2-4. Una victòria que va ser igual de treballada que aquest gol de l'empat per l'equip de Manel Moya. Un empat que arriba només començar la segona part, al minut 3. Una centrada xut que rebutja Marcos Pérez i Edgar Velasco, super atent, posa la igualada 1 al marcador del Guinardó. En tot cas, poc dura l'alegria perquè, abans d'arribar al minut 15 de la segona, Gil Muntadas remata, si em permeteu, amb la panxa i fa pujar el segon gol al marcador del Llagostera. És el cinquè gol del davanter gironí aquesta temporada. I un altre cop, de nou, després d'un llançament de cantonada, pilota el pal i Conill, que a manca de 4 minuts pel final, fa l'1-3 definitiu. Al Municipal de les Fontetes, un doblet de Joel Marín va donar la tercera victòria consecutiva a la Pobla de Mafumet i va evitar la progressió que tenia el Cerdanyola de 3 partits seguits sense perdre. Ja hem vist el primer dels dos de Joel Marín, minut 27, s'avança al porter del Riu amb el cap. I el segon, a manca de 7 minuts per acabar el partit, veieu com Marín està molt atent, calcula molt bé on pot rematar aquesta pilota, sap què ho haurà de fer amb l'esquerra i defineix molt bé, transforma així el seu novè gol a l'actual campanya. El Cerdanyola anirà el proper diumenge al carrer Energia a jugar contra els Sants, mentre que la Pobla de Mafumet rebrà a casa seva a la Unió Esportiva Sant Andreu.
A Terrassa, a Can Anglada, victòria de l'equip d'Oliver Vallabriga. Una victòria que comença a gestar-se als primers minuts de partit. Llançament de cantonada i Àlex Alba, que amb el cap transforma el primer gol de la matinal i el seu cinquè gol a l'actual curs. El segon pels terrassencs, veieu que ben elaborada està aquesta jugada, i és Víctor Morales qui acaba en jugada personal, marcant el porter Chechu, marca el segon pel Sant Cristóbal i el seu quart gol a l'actual campanya. L'equip rebusenc retalla diferències, a manca de 2 minuts pel final, amb un gol de Jordi Oribe, que ja en porta 8 a l'actual campanya. I el Feliu i Codina, victòria de l'Horta, que el col·loca directament al play-off. Quart classificat, 50 punts i en solitari. I la cosa comença ben aviat. Penal que assenyala l'àrbitre Miguel Ángel Reynoso, que Sergio Castillo, minut 3 de partit, transforma en el primer gol pels de Nacho Castro. Al segon dels sortencs no s'entenen el porter Caleb i el capità Jorge Rojas, i aquest és qui acaba introduint la pilota al fons de la xarxa, minut 9 de la segona. I arriba el tercer, Javi Morales centra de primera i Genís Blasco fa el tercer gol de l'Horta, tercer al seu compte personal. Marxem a Figueres, on s'avança l'equip de Xavi Agustí amb un golaç de Bora Barri, minut 21 de la primera. Inaugura així el jove senegalès el seu casiller de golejadors a l'actual Lliga. Donava així esperances a un Figueres que no guanya un partit, des de la jornada 19, i aquesta és la 31. Bora Barri, protagonista del gol del Terrassa i protagonista de la jugada clau del partit, toca amb la mà esquerra dins l'àrea i l'àrbitre, el barceloní Àlex Gómez, li mostra targeta groga, assenyala punt de penal, un penal que transforma Sergi Arranz. Com heu vist, a punt va estar David Aroca, el porter figuerenc, d'aturar la pilota, però no va ser així. 16è gol de Sergi Arranz, que inclou una celebració que evidentment no va agradar a alguns jugadors del Figueres. Recordem aquests marcadors d'aquesta jornada número 31. Vilafranca 3, Sants 0. Sant Feliuenc 3, L'Hospitalet 1. Cerdanyola 0, Poble de Mafumet 2. Sant Andreu 5, Escó 0. Horta 3, Fundació Esportiva Grama 0. Europa 0, Granollers 3. Martinenc 1, Llagostera 3. Sant Cristóbal 2, Reus Becambrils 1. Castelldefels 2, Sant Boià 0. I Figueres 1, Terrassa 1. La classificació que encapçala en solitari L'Hospitalet amb 64 punts. Llagostera és segon amb 59, tercer és el Prat amb els mateixos punts i quart l'Horta, que entra al play-off amb 50 punts. Segueixen Sant Andreu, Terrassa, Granollers, Vilafranca i Reus B Cambrils. Per la zona baixa veiem a la Unió Esportiva Figueres amb 31 punts, Castelldefels 30, Escó 25, Fundació Esportiva Grama 22, Sant Boià 21 i Martinenc 16 punts. Gràcies per apassionar-vos per aquesta tercera divisió i que tingueu molt bona setmana.